Eixes puntes les cremen, val? Perquè hi ha una temporada que ho cremen tot, perquè l'arròs està segat. I ho cremen i entonces n'hi ha un munt de fum. I va per el poble i tot. Les comportes que havíem vist, vale, es... Això és la sequeaza, que no es veu molt, que és un escorrentier de la partida, val? Les aigües que s'obren, quan aboquen l'aigua, que van a plantar l'arròs, i després, quan dix l'arròs, aboquen aigua, n'hi ha menys, lleven aigua, perquè no es podrisca l'arròs. I aquesta aigua que s'obre on va? A parar? Diguem, va a parar a unes, banyades hi ha diverses sèquies, escorriments, que l'aigua sobrants van a eixa sèquia, o a eixes sèquies, i després eixes sèquies s'uneixen a una, tota, i aquesta una arriba on estan les comportes, val? I les comportes són on desaigüen les aigües sobrants de la partida. I aquestes aigües van a l'estany gran, que el tenim així, que estan les vaques, val? I aquesta aigua acaba al mar, val? Va a l'estany.